Bé, en tenim moltes. Ja sabeu que, de fet, nosaltres la primera resposta que vam fer i el primer missatge que vam voler llançar va ser un missatge cap als treballadors de l'Ajuntament. De fet, la primera reunió que vam fer va ser el mateix dilluns 17 de juny, el primer dia que entràvem a l'Ajuntament i que a les 2 de la tarda ens vam reunir amb els sindicats de l'Ajuntament per tal d'abordar la situació dels treballadors de l'Ajuntament. I he de dir que la primera de les demandes, la més important, és bueno, que funcioni el dia a dia de l'Ajuntament, que funcionin els serveis bàsics de l'Ajuntament i que, és cert, i ho sabíem i ho sabem, doncs generen i ara provoquen un volum molt important de queixes, no? I per tant, hem de fer, hem d'actuar i hem de preparar, i prepararem un pla de xoc de cara a tenir cura de la via pública. I destaco el to molt constructiu dels discursos del ple d'elecció d'alcalde. Una etapa, evidentment, en el que ara per ara sóc molt conscient que lidero un govern en minoria i que ara per ara he mostrat sempre la meva voluntat, tant en campanya com en les setmanes posteriors, de tenir un govern el més ampli possible per tal d'afrontar els reptes estratègics a curt, mig i llarg termini que té Molins de Rei. I, per tant, des d'aquesta perspectiva, jo ara per ara sóc optimista des de com podem encarar, des d'aspectes de forma a aspectes de fons, com podem abordar amb la resta de grups municipals. Ara per ara, jo crec que no enganyaré ningú, i a més seré coherent amb el que he dit, i també ho vaig dir el 15 de juny, és veritat que hem avançat, i segurament amb qui més temps hem estat parlant és amb el grup de Junts per Molins de Rei. Però també hem parlat amb la resta de forces polítiques. En aquest sentit, jo crec que són nombroses també, hem fet diverses reunions i molt cordials i entrant en temes també amb una força política que algú es podria sorprendre que pogués parlar amb nosaltres i que nosaltres ho hem vist en plena normalitat com és la CUP, és obligat i és possible. I nosaltres no defugirem aquesta responsabilitat. És a dir, si ara ens traslladem en el temps i ens situem en l'escenari que em comentes, el que no faríem és renunciar a liderar Molins de Rei i renunciar al govern. Per tant, és obligat per la confiança que hem rebut de la ciutadania. És volgut per la nostra voluntat de transformar Molins de Rei. Ara bé, tenim la mateixa capacitat de transformar Molins de Rei només amb un govern de 7 regidors respecte a un altre govern segurament més ampli? Amb un gran esforç, potser hasta seria possible. És ideal? Jo crec que no. Per la significància del que és ara mateix també la seguretat pública, amb els seus afegitons com protecció civil, també des de també com a motiu important que ha generat prou debat a la campanya, que sabem que hem de millorar, que sabem que hem de modernitzar i que som conscients que determinada part de la població també veu amb preocupació i, per tant, també com a missatge, diem, escolta, tindrà regidor, té regidor, però s'escriu a l'àrea d'alcaldia, evidentment, donada la transcendència i la temàtica que s'està ocupant. Primer de tot, un missatge clar cap a la ciutadania conforme hi ha un canvi. Hi ha un canvi de percepció i visual que el poble és l'àmbit en el que ens socialitzem tots i que el poble està cuidat. Després hi ha molts altres projectes que ja estem abordant des del començament. Estem fent una immersió en el que representa fer passes decidides ja per assolir la construcció de la residència de la gent gran. Per tant, aquí, més enllà de documents, més enllà d'escenaris econòmics o possibilitats de portar-lo a terme, cal reconèixer que ara per ara encara no hem pres cap acord tan ferm. I per tant, el que m'agradaria és tenir un acord amb la resta de forces polítiques en el que ja tinguem clar de quina manera hem d'abordar i puguem ja fer un encàrrec d'aquest equipament. Perquè 4 anys passen molt ràpid i és objectiu clar i estratègic d'aquest mandat acabar aquest mandat amb la residència construïda. Estem en disposició de dir que podem arribar a tenir alguns entregats o en construcció. Jo crec que 20, 50, 50, posa-li 40, 90,
40 més 130, entre 150 i 200 pisos de nous.